Nois, seguim aquí amb Girona, és el número 0 del podcast. Estem aquí amb en Josep Lagares, el president de Metalquímica i també creador de la Fundació Metalquímia. A més, és autor de diversos llibres d'aquest de Time Out, que el tinc aquí. Què tal, Josep? Molt bé. Sí? Bones fires. Igualment. I bon Sant Narcís. Com estan anant? Bé, molt bé, molt Sí? bé. Avui una mica tapat, però bé. Val. Primer de tot, et vull preguntar, et tracto de tu o de vostè? De tu, només faltaria. De tu? Vale. Si no, si Ja. tractes a vostè em fas viejuno. Vale. Tots coneixem l'empresa Metalquímia com una empresa líder en el món de la maquinària pel sector càrnic, però ens interessa molt la Fundació Metalquímica que presideix. Ens la pots definir i potser explicar una mica quina és la seva missió? Aviam, nosaltres, amb la meva família, sempre havíem fet o impulsat actes culturals, actes musicals, però ho fèiem molt no esporàdicament, ho fèiem sense un fil conductor. I va arribar un moment, al voltant dels anys 2010-2011, que vàrem dir hem de posar un pal de paller, un fil conductor, un paraigues que englobi totes aquestes activitats que fem. I llavors vàrem fundar la Fundació Metalquímia, per englobar una mica tot, amb un lema que ens motivava a tots molt, no? Diguem-ne, amb un propòsit que ens motivava a tots molt, que era cultura, educació i creativació per un món millor. Què vol dir? Que des de la Fundació Metalquímia ens agrada impulsar temes que impulsin la cultura, sobretot la cultura catalana, també l'educació dels nostres joves i sobretot portar temes de creativitat i innovació arreu ens agrada portar-los arreu perquè creiem que només millorant el potencial creatiu i innovador del nostre jovent o de la societat ens en podrem sortir en un món amb reptes exponencials i existencials, que dic jo, no? Per tant, cultura, educació i creativació, però no qualsevol acció cultural, educativa o de creativitat i innovació, sinó que tots aquests projectes que impulsem han de tenir un component innovador, que siguin innovadores, que no sigui un más de lo mismo, alhora que els lagares ens hi podem implicar. O sigui, no es tracta de posar recursos econòmics i que aquell projecte vagi, sinó que ens hi podem implicar perquè hi creiem i perquè realment creiem que allò podrà tenir un impacte positiu a la societat. En temes educatius, per exemple, no qualsevol tema educatiu ens val. Jo sempre he cregut que millorar el nivell educatiu del nostre jovent, dels nostres fills i dels nostres joves és una inversió perquè a 15, 20 anys, 30 anys vista com aquesta mainada s'incorporem al mercat laboral, la societat millorarà. Per tant, també són d'alguna forma inversions econòmiques que fem a la Fundació en projectes també mirant al llarg termini. Sí que en fem a curt termini, però mirant al llarg termini, que d'aquí 20-30 anys la societat sigui una mica millor. Posem el nostre granet de sorra. I com fas que aquests projectes, què fan que tu els consideris innovadors? Quins són els paràmetres que tu faries? Per exemple, ja te diré un exemple. Un dels nostres projectes estrella és la Simfònica de Cobla i Corda de Catalunya. La Simfònica de Cobla i Corda de Catalunya és un exemple de projecte cultural que impulsa la cultura catalana i alhora molt innovador. Què ens vàrem plantejar? Nosaltres al voltant dels 2000 havíem fet discos, per exemple, o havíem impulsat discos, encara no teníem la fundació, que havíem fet, per exemple, sardanes de corda, que eren sardanes molt emblemàtiques, però tocades amb una orquestra de cambra, amb cordes, amb violins, violes, violoncels, contrabaixos. Això ja era certament innovador. I un dia determinat, al voltant de l'any 2007, recordo que en un concert de Besalú, amb una orquestra de cambra precisament, i vaig comentar amb el meu pare que hi havia en Francesc Cassú, que era el director en aquell moment que dirigia aquella orquestra, i que ara hauríem de fer algun disco més d'aquest tipus. I el meu pare va saltar i diu, no, el que hauríem de fer ara és agafar una orquestra simfònica, treure tots els vents, vol dir les flautes, els clarinets, els fagots, els oboès, i posar-hi una cobla i posar-hi la principal de la Bisbal. Clar, això ja no s'havia fet mai. Estàs posant de cop i volta un component innovador i dius, bueno, i com sonarà això? Una cobla que toca a la plaça amb uns instruments potents, amb uns altres instruments que són els de corda
que normalment toquen als auditoris. Bueno, doncs va ser dit i fet i vàrem fer un primer disc que se'n va dir Sardanes per al món, que eren totes sardanes emblemàtiques, que es va presentar l'any 2008 a l'auditori. I esclar, què havíem inventat? Un instrument nou. O sigui, aquesta orquestra no deixa de ser que és un instrument nou. Un so nou, no? Un so nou, un instrument nou, un so que no s'havia sentit mai, que la gent quan va sortir les primeres notes d'aquell instrument va quedar al·lucinada, no? Tot això ha anat evolucionant molt, però és aquest component innovador. Primer, un component innovador, segon, feien quelcom que tenia impacte en la cultura i en la cultura catalana. Jo sóc del parer de dir que hem de treballar la cultura perquè la cultura és l'ànima d'un país. Per tant, si no treballes la cultura, no estàs treballant l'ànima, no? I a partir d'aquí va anar molt bé. Això ens va engrescar a fer-ne més. Vàrem fer una primera trilogia bàsicament de música catalana, ja no només sardanes, sinó música emblemàtica catalana, i vàrem anar més fins als últims discos que hem fet. El darrer disc va ser The Spirit of Christmas, era un disco amb cançons de Nadal de tot el món, que, bueno, com fem aquest projecte, posem 150 persones sobre l'escenari, la Simfònica de Cobla i Corda de Catalunya, la Polifònica de Puig-reig, que porta 50 o 60 persones de cor, solistes mediàtics, o sigui, la Bet, la Mariona Escoda, en Miqui Núñez, gent d'aquest perfil, amb la qual fas un projecte que és molt atractiu, molt sexy, que a mi m'agrada dir, molt atractiu per la gent que l'escolta, amb cançons molt conegudes, però amb aquest so que li dona la Simfònica de Cobla i Corda. Aquest seria un exemple d'innovació en els projectes que fem. I ara aprofito la benentesa per dir que aquest 28, 29 i 30 de novembre, 28, 29 i 30 de novembre, a l'Auditori de Girona, a la Sala Gran, i que ja estan quasi totes les entrades exaurides, en queda alguna per si algú vol venir, però presentem el nou disc de la Simfònica de Cobla i Corda de Catalunya, que es dirà Mare Mundi, que és un tribut a les cançons més emblemàtiques dels mars més globals. Aquí podrem trobar des de la vanera catalana, a cançons lligades amb el Mediterrani, des de cançons molt escoltades del Mediterrani a cançons molt modernes, com les del Mediterràniamente de l'Estrella d'Am, no? O cançons molt modernes o no tan modernes dels mars del Carib o del Pacífic. Hem fet, o Mar i Cel, per exemple, un popurri o un medley que se'n diu de cançons de Mar i Cel, les més conegudes. Clar, això serà espectacular. Aprofitem per presentar un nou disc, que a més també l'hem fet perquè la gent tingui el record en vinil, i a veure si té èxit. De fet, els darrers discos que hem fet han tingut 5 premis en The Rock al millor disc de música clàssica per votació popular. Vol dir que el projecte és de molta qualitat. I tots els altres projectes segueixen aquest component innovador. Component innovador, que ens hi podem implicar els lagares, que portin catalanitat i que sobretot tinguin impacte en la societat. Doncs apunteu-vos aquests dies al 28, 29 i 30 per si queda alguna entrada per la presentació del nou disc. Encara en queden, però poquetes, i falta un mes, doncs encara. Tinc aquí el teu llibre, Time Out. Time Out. Aquí, doncs ha estat líder en vendes i s'ha traduït a molts idiomes. És un altre èxit dels teus. Què creus que ha connectat més amb els lectors d'aquest llibre? Aviam, aquest llibre neix de la meva inquietud personal, i t'explico una mica. Nosaltres als anys 90 a Metalquímia innovàvem perquè teníem el cap del meu pare, no? Que tenia molt bones idees i de cop i volta hem de desenvolupar aquesta màquina, la desenvolupàvem i llavors podia tenir èxit o no podia tenir èxit. Tot això ens va portar en un moment determinat a desenvolupar una tecnologia l'any 92, tu encara havies de néixer, que ens pensàvem que seria molt bona i va ser un absolut fracàs. Però tot i així ens havien donat uns premis per aquella tecnologia. Premis de la Generalitat, Innovació de la Generalitat de Catalunya. I va ser un fracàs. I això ens va fer repensar que hi havia quelcom al nostre procés d'innovació que no acabava de funcionar. Perquè llançàvem idees que no sabíem si tindrien prou acceptació al mercat. Per tant, vam dir, hem de fer una metodologia o hem de repensar el nostre procés d'innovació perquè cada cop que decidim llançar una idea nova al mercat, davant d'un repte creatiu, tinguem el 90 o el 100% de possibilitats que es converteixi en producte que tingui èxit al mercat. Llavors vam començar a desenvolupar una metodologia, vam començar per
de quan teníem una bona idea, assegurar que passava a ser un bon producte de mercat, però més endavant vàrem començar a desenvolupar mètodes de creativitat, o sigui, davant d'un repte creatiu, generar moltes idees per triar la millor, que llavors la passaríem a producte, i tot això va desenvolupar una metodologia que a més s'hi afegia com implantes una cultura innovadora dins a casa teu, com han de ser els lideratges dins a casa teu perquè impulsin la innovació, com captes el millor talent creatiu dins a casa teu, etc. Tot això va anar funcionant i funcionava molt bé fins al punt que vam assolir que més del 90% dels projectes que llançàvem tinguessin èxit. Això és un percentatge brutal. Llavors, què va passar? Va córrer la veu. I llavors hi havia empresaris de Girona i de no Girona, inclús empreses a l'IBEX 35, que havien vingut els seus equips directius a Metalquímia a veure com ho fèiem. I jo sempre ho explicava, generosament, explicava com ho fèiem, explicava tots els passos de la metodologia. I em voltava pel cap que això ho havia d'explicar, que no ens ho podíem quedar nosaltres, que havíem d'explicar aquesta metodologia a tothom que la volgués escoltar o a tothom que es volgués inspirar en això. I dic, he de fer el llibre, però això era el 2014, he de fer el llibre, però no vaig trobar mai el moment. Fins que l'any passat, l'any 2024, la primavera aproximadament, vaig tenir un forat a la meva agenda i em vaig aïllar com un mossèn o com un frare al Pirineu i vaig estar 15 dies escrivint el llibre, que ja el tenia tot al cap. El vaig escriure. També agraeixo haver-ho fet aquest moment i no haver-ho fet abans, perquè el llibre té molt més de sentit posteriorment al coronavirus i sobretot ara amb la irrupció de la intel·ligència artificial. Perquè amb la intel·ligència artificial, si tu barreges dinàmiques de creativitat amb intel·ligència artificial, els resultats són espectaculars. Llavors, he explicat la metodologia, he explicat també tècniques d'intel·ligència artificial, hi ha uns annexes al llibre on t'expliquen dinàmiques per trobar reptes creatius, per solventar reptes creatius, per generar idees, etc. És un llibre que s'ha de llegir mica en mica, capítol a capítol, i de cada capítol, cada dia, extreure'n idees. No pots llegir com una novel·la que te'l menges, no, perquè és dens. Però sí que ha tingut molt d'èxit. A mi em truquen empresaris d'empreses líders que se l'ha llegit el seu president executiu i diu, escolta, n'he comprat 12 més per tot el meu equip de direcció a veure si aconseguim implantar aquestes metodologies a casa nostra. L'any passat el vàrem treure en català, el mes de novembre, en castellà el mes de desembre, a l'abril l'hem tret en anglès, ara aquesta tardor i hivern ens van dir que volien treure en xinès. Uau! Ja si serà veritat, ens ho van dir a l'editorial. Ara també s'hi han interessat una editorial grega, que el volen fer en grec. Bueno, escolta, de mica en mica. Jo sempre dic que aquesta vida, i això serveix per tot, aquest llibre no és només per empresaris. Aquest llibre, la metodologia es pot aplicar en una empresa, en una organització industrial, una organització de serveis, però es pot aplicar en una ONG, en una fundació, en una institució cultural o a l'administració pública. Tot i que l'administració pública és com un gran elefant que costa molt de moure i és més complicat. Ara aquest dia parlava amb un polític retirat que em deia que es costa molt moure les coses a l'administració pública. Però sí que pot inspirar i pot ajudar a qualsevol que es permeti de dir, escolta, tinc un repte, tinc un problema, he de trobar noves idees per solucionar aquest problema i aquest llibre li pot donar claus. A mi m'agrada dir sovint que el potencial transformador d'una bona inspiració pot ser exponencial. Això què vol dir? Que el potencial, que si tu ets capaç d'inspirar algú amb una bona idea, tu no saps mai si aquella persona que has inspirat amb aquella idea, aquella persona la desenvoluparà i farà quelcom brutal per la resta de persones. Molt bé, Josep, gràcies. I una petita pregunta que fem a tots els nostres convidats per acabar. Si aquest nou podcast vol remoure una mica les aigües, què t'agradaria que remoguéssim primer? Ara canviarem de tercio, que diuen, no? Amb una corrida de toros, o canviarem de... Ara em posaré en modo capellà. Vinga. Em poso en modo capellà. Perfecte. Home, jo què trobo a faltar a la societat, no gironina, la societat en general? Manca d'espiritualitat. Per què et dic això? Jo estic convençut que som éssers espirituals, que se'ns ha permès viure una experiència terrenal i quan ens morim, que no hem de tenir por de la mort, tornarem a l'ésser espiritual.
mentre vivim aquesta experiència terrenal, això és un plus, és fantàstic. És fantàstic. Però hem de veure què fem mentre tenim la sort de viure aquesta experiència terrenal perquè llavors l'experiència espiritual que ve darrere sigui prou profitosa. Què passa a la societat ara? Doncs com que l'espiritualitat no serveix per res. Absolutament per res, la gent pensa que no serveix per res, ja no dic anar a missa, simplement creure en la teva dimensió espiritual i per tant jo el que demano o el que m'agradaria doncs, que es busquessin eines o maneres de fer apropar la gent a la seva dimensió espiritual. Doncs molt no sé si m'he explicat. Sí que t'has explicat i molt bé. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Josep, per venir amb nosaltres. I gràcies a vosaltres per convidar-me amb aquesta revista tan fabulosa, que jo, tot i que sóc home, cada cop que llegeixo el Girona, dic, ostres, aquesta gent fan la feina ben feta. Ai, que bé. Doncs perfecte, moltes gràcies, Josep, i que vagi molt bé les fires. Gràcies, igualment, Montsant Narcís. Igualment.